Quan jo vaig conduir borratxa, per sort no va haver-hi cap accident ni vaig atropellar ningú ni va passar res, perquè en veritat també pot afectar a tota l'altra gent. Soc monitora d'una campanya de prevenció d'accidents que es diu Game Over, que la va crear el Servei Català de Trànsit juntament amb l'Institut Guttmann. En aquest hospital la gent no ingressa en una fase primera greu o crítica després d'haver patit, per exemple, un accident, sinó que primer es passa en un altre hospital i després, quan la persona ja ha sortit d'aquest període, d'aquesta fase, és quan ingressa a l'Institut Guttmann per fer rehabilitació. Quan vam tindre l'accident jo tenia 19, quasi 20 anys, anàvem 4 al cotxe i quan em vaig despertar de seguida ja vaig veure que probablement no tornaria a caminar. I clar, al principi pensava, per què m'ha tingut que passar a mi, no? Però, bueno, al final arribes a veure que i per què no t'ha de passar a tu. Pienso que me pone otra bien con el tiempo. A ver si es verdad. I a base de tanta recuperació, pues estic així. Acabeu de veure doncs, 3 testimonis realment importants, que és el que comentàvem, no? El cas d'Arana doncs, no portava el cinturó al darrere, el cas del Marc duia el casc, però no el duia acordat, i el cas del Walter, doncs, com ja heu vist, anava molt begut i al final doncs, va patir l'accident tan greu que va tenir. Jo entre classe i classe, per exemple, si necessito anar a lavabo puc anar, però si em posés que a vegades necessitaria ajuda. O sigui, tot el doble de difícil del que seria si poguessis caminar. Algú m'hauria d'acompanyar en cotxe perquè el bus, que sí, que em podria arribar a acostumar a entrar amb cadira de rodes, però seria al principi molt difícil i estaria obligant a ma mare, com aquell que diu, a haver-me de portar cada matí i a venir-me a buscar cada dia. Sí. És que a vegades, quan sortim tots, i jo m'incloc, no ens n'adonem que si després tenim un accident, no tan sols nosaltres patim un accident, sinó que el pateix també tota la família. I tu vas amb moto i portes casc? Sí. La portes cordat? Sí. Sempre? Sí. Encara que sigui per anar aquí al costat? Sí. Vale. I a la resta del cos? No tan protegida que... Jo, per exemple, el meu accident va ser de moto, portava un casc, el portava acordat, però en canvi no portava cap tipus de protecció a l'esquena. L'esquena també es pot trencar. Sobre todo la parte de que eso de que por qué me tiene que pasar a mí, no es una historia muy distinta, que te puede pasar a ti como le puede pasar a cualquiera y que no vale la pena jugarse la vida por algo que tan sencillo como ponerte el cinturón o ponerte un casco.